Bon dia i benvingut, perquè acabes de participar en el marc d'aquest cinquè fòrum de medi ambient i món local, en aquesta taula rodona titulada Repensem la transició energètica. Aquest és, sens dubte, el teu tema. Fes-nos cinc cèntims del que has explicat, que no ens ho volíem perdre. Bueno, el que he explicat és una mica el que explico sempre, que evidentment tenim un problema gros amb la crisi climàtica, que implica que hem de fer una transició ràpida dels combustibles fòssils a renovables, però al mateix temps que el model de renovables que volem implementar té moltes limitacions i que aleshores s'ha d'anar en compte de com es fa perquè podem acabar provocant un problema més gros que el que volem resoldre i que la crisi és molt més que el canvi climàtic i una crisi ambiental de grans dimensions i que també s'ha d'adreçar. Ah, per cert, que la crisi energètica comença a tenir conseqüències molt concretes. Cas, per exemple, de l'empresa alemanya BASF. Què està passant en aquest cas? Bueno, pues BASF bàsicament està començant a llançar la tovallola i això ja havien dit que seria molt dolent per la indústria europea. Aleshores, BASF ha anunciat 2.600 acomiadaments arreu del món i en particular a la gran planta que tenen a Ludwigshafen, que és el gran centre de producció que tenen a Europa, pues acomiadaran 700 persones. El problema és les plantes que tanquen. És a dir, BASF deixarà de ser capaç de produir els productes químics que són indispensables per moltes altres indústries a nivell d'Europa i això tindrà un efecte en cascada, sens dubte. Afecta en cadena, en dominó, que afecta també altres empreses, lògicament, com està passant en el cas, per exemple, de l'escassetat dels components electrònics. Estic parlant dels xips i penso en una empresa que, per exemple, no està al mobile, però que és Apple. Com afecta aquesta escassetat de xips una empresa de les dimensions d'Apple? Antonio. Bueno, sí, pues Apple, entre altres coses, s'ha anunciat que reduirà la seva producció, no recordarà la quantitat, però d'una quantitat bastant significativa, penso que 100.000 unitats menys d'algunes línies de producte, simplement per la falta de xips, o sigui, és que evidentment pues, ja no arriba tot com arribava abans, falten materials crítics, no hem d'oblidar a més que Rússia produeix algunes matèries primeres que són indispensables per la fabricació de xips de més alta generació, i això al final pues, està repercutint en cadena i a part dels altres costos d'energia, però qual cosa seguim una tendència que ja portem des de fa uns anys, el descens de la producció de mòbils, de portàtils i de tot. O sigui, realment sembla que hem passat el pic de producció de components electròniques. Ara sembla que una de les taules rodones ha acabat, que hi ha aplaudiments. També teníem ganes de que ens expliquessis, Antonio, amb els aliments, tot el que està passant, alguns preus han baixat. Per exemple, el cereal ha baixat, però verdures, hortalisses estan a uns preus absolutament prohibitius. I concretament volia que ens expliquessis què passa amb la ceba al món? Hi ha una escassa de ceba al món. O sigui, la ceba és un tipus... Ai, no, per favor, que la ceba ens agrada molt. És una cosa molt demanada per... Oh! No podem viure sense ceba. La ceba no ens la podeu treure, eh? Ni calçots. No. Sí, ara entrem en la discussió de si la truita de patates... Efectivament, Antonio. No, pues evidentment. Digues. Sí, clar. No, doncs aquest és el problema. És un aliment de base en molts països del món i hi ha una escassetat a nivell global. No? I aleshores, efectivament, però el problema és tenim aquest problema, que aquest és global, aquest afecta a tot el món, com afecta la falta d'ous. Tenim un problema d'escassetat d'ous molt grossa, fins al punt que els Estats Units i el Regne Unit s'està convertint en un article de luxe, o que Taiwan ha hagut d'importar d'urgència 5 milions d'ous des d'Austràlia perquè no tenien prou ous per poder fer les truites, que a més és una misèria, per comparat amb la població de Taiwan. És que s'està convertint realment en un producte de luxe. I a nivell de verdures, pues, el que tenim dos notícies molt preocupants per a Espanya. Una és que en Almeria s'està baixant la producció als hivernacles perquè els costos energètics són prohibitius, i l'altra és que Marroc ha decidit limitar les seves exportacions degut al fet que estaven tenint una inflació molt forta de les productes hortifrutícoles allà, i això també repercuteix en Espanya perquè importaven força d'allà. Això se preveu que Espanya pues, tingui una inflació sobretot d'aquest tipus de productes, tomates, cogombres, porros, etc., pues, que serà bastant important les properes setmanes per culpa d'això. Sí. Ah, podria passar, Antonio, que també des del punt de vista d'Espanya es decidís frenar les exportacions per mantenir i retenir aquí el producte? Això és complicat perquè té una gran conseqüència econòmica al final. Aleshores, has de fer buscant un balanç entre si tu decideixes deixar d'exportar o bé doncs us continues exportant per no perdre el benefici econòmic. Ara mateix tot va superbuscat. Pensem que a França l'altre dia Macron va dir que França s'acaba l'abundància d'aigua. A França està tenint problemes també per mantenir els seus cultius. És un país que plou molt. Jo he viscut allà i plou moltíssim.
I ara resulta que té un problema de sequera com el que estem tenint nosaltres aquí, bastant seriós. Aleshores, el problema és que va molt demandat en tota Europa. Però, clar, que al final és, has de decidir que poses un compromís si protegeixes el teu mercat nacional, protegeixes la teva població, o deixes que aquí doncs, cadascú pugui fer el màxim benefici. Ja ho veurem, però aquí s'hauran de prendre mesures. Altres països ho estan tenint clar. Per exemple, el cas d'Austràlia, l'estat de Nova Gales del Sud, que és el més poblat, ha decidit limitar les exportacions de carbó perquè estan tenint problemes per mantenir la seva xarxa elèctrica. I és que ara tot està supertensionat, tots els costos són brutals, falta de tot, i bueno, estem encaminant en aquesta direcció que ja sabien que vindria, i bueno, la idea és intentar apaivagar-ho, però clar, cal invertir molt i no és senzill. No és senzill. No sé si hi ha alguna mena de fórmula màgica per contenir aquests preus dels aliments que ja portem arrossegant des de fa temps i continuem veient aquesta inflació que ara coneixíem del mes de gener del 6,1. I la subjacent del 7%. Clar, que és que efectivament tenim un problema molt, molt, molt seriós. El cas dels aliments tenim mala peça al teler, perquè amb els aliments se conjuguen diversos factors. Hi ha l'energètic, hi ha l'escassetat de fertilitzants, perquè estan tancant. Ara mateix a Europa tenim la meitat de les plantes de producció de fertilitzants nitrogenats aturades perquè no es poden permetre pagar aquests preus tan elevats pel gas natural, que és amb el que es fa. I després, bueno, pues, tenim un problema evident de sequera, que evidentment també repercuteix la producció d'aliments, amb la qual cosa a curt termini no és esperable que la cosa millori, sinó que en realitat vagi pitjor. Bueno, tal com estàs pintant el panorama, m'estic pensant de fer-me ja un hort urbà. Vull dir, anar plantant escaroles i carxofes, eh? Vull dir, el que em doni, eh? Que em doni la finestra. I d'on trauràs l'aigua? Ah, no, aquesta és l'altra. I d'on trauràs l'aigua? Aquesta és veritat, exacte. I després qui pagarà l'aigua, efectivament. Bueno, res, deixem-ho aquí, Antonio. La propera et veiem ja aquí al plató. Però m'ha quedat una pregunta per fer-te. Amb ceba o sense la truita de patata? Això és una polèmica que tenim a casa i encara no s'ha resolt, però jo sóc pro ceba. Jo també, ja som dos. Tres, Sara, tu també ets pro ceba, oh, la Sara també. I tant. Gràcies, Antonio, una abraçada ben forta. Veurem com ens haurem de protegir de tot el que ens està...